les campanes, els dies de cada dia es toquen de manera automàtica, amb un sistema que ja es va instal·lar a principis dels anys 80 i que es va renovar fa uns 10 anys. És un sistema amb un ordinador totalment digitalitzat, tant els tocs horaris, tant els tocs civils, com els tocs religiosos o litúrgics. Tots es fan automàtics, excepte en dies de festa, com per exemple la nit de Nadal, el dia de Reis, diumenge de Resurrecció, diumenge de Corpus, la vigília de la Festa Major, el dia pròpiament de la Festa Major, i llavors algun dia que puntualment, doncs, per exemple, aquest any passat amb la mort del papa Francesc i després amb el nomenament del papa Lleó, doncs també es va fer un toc de difunts i un toc de festa. I aquests dies de celebració aprofitem per venir tota una colla a tocar les campanes i a donar valor a aquest patrimoni, perquè el toc manual de les campanes és Patrimoni de la Humanitat declarat per la UNESCO el 2022 i, per tant, realment és un bé cultural que és importantíssim que nosaltres puguem mantenir i hem anat recuperant des de l'any 2019-2020. A veure, normalment el que fem nosaltres és gent que ja puja més habitualment de l'Associació Amics del Campanar de Moià, doncs és la que comença els repics per agafar el ritme i perquè doncs, ja comencin els repics d'una manera més fluida i enllaçada. I després, com que moltes vegades puja gent que no és tan habitual, doncs hi ha gent que es pot incorporar en els repics, és a dir, cadascuna d'aquestes persones que puja habitualment s'encarrega doncs, de que les persones que hi ha al campanar i que han pujat que venen aquell dia o que no venen tan sovint, doncs puguin provar les campanes i puguin provar de fer els diversos tocs. Així incloem més gent i fem doncs, que hi hagi una bona colla de persones. Però, per exemple, a la vigília de la Festa Major d'aquest any passat 25 érem unes 40 persones al campanar, que és una mica el màxim que tenim d'aforament, i realment va ser bonic. Hi havia els grallers també, hi havia molta gent dels Amics del Campanar i va ser una experiència molt bonica. Totes les campanes d'aquest campanar tenen nom, excepte una de les més petites, i en tenim bastantes. És un campanar que té moltes campanes. El que passa és que les campanes que tenim són campanes més aviat petites pel que és el monument. Tenim un campanar molt gros, fa quasi 54 metres d'alçada fins a la punta del Parallamps, però tenim unes campanes que en comparació amb els dos conjunts de campanes anteriors que havia tingut el campanar són realment molt petites. Perquè ens fem una idea, el conjunt que hi havia de campanes abans de la guerra civil, que és quan doncs, el juliol del 36 les campanes es tiren per aprofitar-les per fer armament i per fondre-les, doncs teníem una campana major d'uns 1.500 quilos i la segona campana d'uns 1.200. I llavors hi havia dues campanes litúrgiques més, que això feien 4, i dues més que eren horàries, que feien un total de 6 campanes. Ara tenim gairebé el doble de campanes, en tenim 11 de campanes. En tenim 9 de litúrgiques i 2 d'horàries. Però què passa? Que la més grossa de les campanes que tenim fa uns 400 quilos. Per tant, en comparació amb la de 1.500 o fins i tot amb la de 1.200, són campanes molt petites i per tant la sonoritat actual del campanar té poc a veure amb la sonoritat original del monument. I és per això que una de les qüestions, un dels àmbits que estem impulsant des de l'associació és la recuperació de la sonoritat original, dels tocs manuals, els tocs tradicionals, en què les campanes bugaven i en què fins i tot es podien portar a seure, que vol dir que es posaven del revés sense arribar a donar la volta. I dintre d'aquest canvi d'instal·lació de les campanes amb jaus de fusta perquè sonin millor i perquè tenim un problema de seguretat també. Actualment les campanes no tenen una garantia de seguretat per fer els tocs tradicionals i els batalls doncs, fa molt temps que cal revisar-los i s'ha de fer una actuació integral amb el sistema de toc de les campanes. Doncs a més de tot això volem fer una campana major nova aproximadament d'uns 1.200 quilos per recuperar aquests valors sonors que hem perdut del campanar i que quan sentim les campanes tocar s'assembli bastant més al que d'origen sentien els moianesos de fa 300 anys, quan el 1726 es va acabar aquest campanar i es va dotar del primer conjunt de campanes que el van tirar els carlins en el seu moment, el 1839, i llavors va haver-hi un segon conjunt que el 1936, a l'inici de la Guerra Civil, doncs, també va per terra, i després, a partir de la Guerra Civil, el 54, s'instal·len 2 campanes més,
i després es va dotant el campanar d'altres campanes d'aquí del Voltran, i l'actual campana major és la que era campana major de Ferrarons, de Sant Pere de Ferrarons, i per això porta el nom de Verge Immaculada i Sant Pere, que sempre la reivindica molt aquesta campana, la seva sonoritat, la Glòria Pons, que és parroquiana nostra i que és filla de Ferrarons també. Això pensem que actualment les campanes tots portem rellotge o tenim telèfon mòbil que ens diu l'hora, que ens diu la data, que ens diu tota la informació, o gairebé tota la que necessitem per fer la nostra vida habitual. Però abans, fins no fa tant, parlem de fins fa 70 o 80 anys, l'element que marcava l'horari i l'esdevenir de cada dia de les persones que vivien a Moià i que vivien als pobles era el campanar. El campanar tocava l'àngelus quan sortia el sol, que era l'hora d'aixecar-se, el campanar tocava l'àngelus de migdia, que vol dir que eres al migdia i per tant el que no haguessis fet al matí ho podies fer a la tarda, i tocava l'àngelus d'acabar el dia, de la nit. Per tant, et marcava molt bé quins eren els períodes del dia, i després hi havia un element de prestigi que era el toc horari. El toc horari era un element de prestigi. Els campanars aquests que tenen, com aquest, el coronament amb les campanes horàries, un rellotge del segle XVII, com tenim aquí, que patrimonialment és excepcional, doncs això era un element de prestigi. Tenim un monument molt gran, tenim una església parroquial d'unes dimensions i amb unes característiques excepcionals, i un dels elements patrimonials era el toc horari. Llavors, tradicionalment es feia doble toc horari. Quan les hores exactes es feien quarts i hora, i al passar un minut o dos es tornava a repetir el toc de l'hora, perquè si algú no havia estat prou al cas de sentir quina hora era exactament, ara sabem, clar, si és les 4 de la tarda o són les 5, ho sabem perfectament, no? Per aquells moments, si hi havia algú que es havia despistat, doncs s'esperava un minut i deia deixa'm sentir les campanes a veure si són les 4, són les 5 o són les 6 o quina hora és exactament, i tenia aquesta raó de ser, cosa que ara no es produeix aquí a Moià. Ara es toca una sola vegada les hores i ja està, no repeteix el toc horari ara mateix des de fa uns 10 anys. Aquí tenim un problema amb el que fa la documentació dels tocs, perquè l'últim campaner que va haver-hi, d'aquí del campanar, que les tocava manualment, el Ponsa, no va deixar cap consueta, que es diu, un escrit que explica com es toquen els tocs, com es fan els tocs tradicionals, i els campaners anteriors que hi hagués hagut, si les van deixar, aquestes consuetes es van perdre amb les cremes successives que hi ha hagut de l'arxiu, tant per la... I si no cremes, pèrdues, la crema que va haver-hi el 1839 i les pèrdues de documents que va haver-hi també de l'arxiu parroquial, tant en aquella data com el 1936. Llavors, no ens ha quedat que sapiguem, nosaltres anem fent investigació, juntament amb l'Associació Cultural Modigliano, amb el Jaume Clarà, amb el Ramon Tarter, amb el Josep Font, però ara mateix, amb el Cesc Alibert també, ara mateix no tenim cap document que ens expliqui com es feien els tocs aquí a Moià. Sí que hi ha molts documents a l'entorn del Bisbat de Vic i per tant tenim moltes referències de com podien ser aquests tocs. A Centelles hi ha consuetes, a la Catedral de Vic hi ha consuetes i per tant segurament no distaven gaire. Per les imatges que tenim, a més els tipus d'instal·lació de les campanes era bastant similar a la que teníem en els municipis, en les parròquies del Bisbat de Vic. Eren campanes que voltaven bastant lentament i que eren molt contrapesades, unes campanes que entre el que és el bronze i el contrapès de sobre pesaven molts quilos. Penseu que la campana que aquí feia uns 1.500 quilos, en total, comptant el jou, podia superar clarament els 2.300, 2.500 quilos. Per tant, era una campana amb un pes molt, molt important. Sí. Aquest campanar és un monument excepcional. Sabem qui el va construir, sabem els mestres d'obres, sabem que es va començar la seva construcció en el 1684 i que no es va acabar fins al 1726, per tant va tardar 42 anys en construir-se sencer i es va anar construint per etapes, això sí que ho sabem. La traça original, el disseny, per dir-ho així, no sabem de qui és, hi ha gent que especula que és un fra Josep de la Concepció, que és un gran arquitecte del barroc català d'aquells moments. Hi ha altra gent que l'atribueix als Torrents, mestres d'obres Torrents. Llavors, bé, són elements diguem-ne històrics de documentació que també ens manca, però el que és evident és que aquestes dates són les dates que corresponen al període de construcció aquest de 42 anys,
i és un campanar excepcional per un municipi com és el de Moià. Estem parlant que és entre el tercer i el quart campanar més alt parroquial de Catalunya al moment que es va fer. Per tant, era mostra de la importància de la vila i de la comunitat religiosa que hi havia aquí amb la comunitat de preveres en aquell moment. Vam fer un projecte d'església molt gran i el campanar era part d'això, i per tant, i a més de ser un monument molt important, a nosaltres sempre ens agrada dir com a amics del campanar i també és part del projecte que tenim, que aquest campanar és més que un monument, és un símbol de la vila i és el símbol per excel·lència de Moià, i per tant els símbols, si ens estimem la nostra vila i la nostra societat, els símbols es cuiden i per això fem aquesta tasca de conservació, de manteniment, amb la que ens acompanya l'Ajuntament de Moià, la parròquia de Moià i també el Bisbat de Vic, sobretot amb mitjans tècnics i guiant-nos una mica, sobretot tècnicament, amb per on hem d'anar, perquè no deixa de ser que la parròquia i el bisbat són els propietaris d'aquest immoble que tots ens estimem tant i que tenim la voluntat i la vocació de cuidar, de projectar-lo culturalment i socialment i de donar-hi la importància necessària. Nosaltres actualment tenim un projecte, que és l'avantprojecte de conservació funcional i manteniment del campanar. És un projecte redactat per Xavier Pallàs Mariani, que és director de l'Escola Campaners de la Vall d'en Bas, musicòleg, campanòleg, una persona experta en campanes i en la tradició de les campanes a Catalunya, que també va redactar el mateix projecte, però en aquest cas per la catedral, pel campanar de la catedral de Vic. I per tant, una persona àmpliament experimentada, amb molt coneixement i que és de confiança també del bisbat i plena confiança de la nostra entitat i també de l'Ajuntament, perquè ja va venir fa anys a documentar aquestes campanes i a fer un informe sobre quines eren les carències i les mancances en quant a la seva instal·lació i el seu funcionament. A partir d'aquí, aquest projecte té un pressupost aproximat d'uns 130.000 euros per executar-lo i no només va referit al que és les campanes i el sistema de tocs, tota aquesta actuació de millora i d'incorporació de la nova campana major, que és un element fonamental per recuperar el patrimoni cultural d'aquest campanar i sobretot el patrimoni més immaterial, sinó que també és un projecte que fa molta èmfasi en la seguretat tant dels visitants com dels campaners i també en una millora de l'edifici, sobretot en quant a aïllaments, perquè aquest campanar, pel pas dels anys i pel deteriorament de les terrasses superiors, sobretot, té moltes infiltracions d'aigua, i per tant és un element, és una problemàtica a corregir. Aquest projecte les corregeix amb un rejunt de morter de calç de tot el que són les peces de pedra i de rajola de la terrassa i també del pis de campanes. El pis de campanes va tot rejuntat, s'hi fa tota una tarima al voltant per donar seguretat per fer els tocs tradicionals. Penseu que ara els tocs que fem és estirar un batall i per tant no té gaire complicació, però quan es puguin bugar les campanes, es pugui bellugar les campanes, doncs s'haurà de tenir una mica de superfície per poder estirar-les i poder fer que voguin i fer els tocs tradicionals. I després també s'incorporen unes baranes fosques de ferro una mica enretirades perquè no es vegin des de baix per evitar que ningú es pugui precipitar al buit pel campanar. I per tant, donem una seguretat i una millor accessibilitat al monument i això després pot venir succeït posteriorment d'altres intervencions com la restauració de l'escala o també la neteja i rejunt de les parets exteriors, que seria un dels temes que també estaria pendent. El que passa és que això són obres d'envergadura una mica més gran, però que algun dia s'hauran d'afrontar per evitar el deteriorament del monument, certament. Mireu, tothom qui vulgui pujar i que vulgui visitar el campanar, nosaltres per primera vegada, com a amics del campanar, a part dels repics de campanes que fem, que és una agenda de 6 repics anuals que hem comentat abans, durant l'any fem 11 visites guiades al campanar. Obrim 11 vegades el campanar que qui vulgui pugui visitar-lo. Tothom qui visita el campanar ho fa sota la seva pròpia responsabilitat, sabent que és un entorn on s'ha d'estar una mica en forma i no es pot venir ni lesionat ni sense tenir les perspectives adequades que és un entorn que no està fet perquè hi pugi un gran nombre de persones ni adequat, per exemple, perquè hi pugin nens petits i per tant és un entorn
entorn hostil i on s'ha de controlar bé doncs, els moviments de totes les persones que pugen. Nosaltres fem unes visites mensuals, normalment els primers dissabtes de cada mes a les 12 del migdia, que comencen davant de la porta de l'església, i llavors, doncs, amb un aforament màxim aproximadament d'unes 30 persones per tenir l'espai ben adequat i poder fer bé les explicacions, i simplement és una mica per controlar l'aforament de la gent que ve i per fer-los una visita doncs, una mica explicativa del que és el monument i de la importància que té aquest símbol de la nostra vila. Llavors, si tothom qui vulgui participar d'aquestes visites, properament ja penjarem en les nostres xarxes socials el calendari de visites i ens haurà de fer una confirmació, ens haurà d'escriure pels correus que tenim de l'entitat, i a partir d'aquí doncs, fem la reserva i tenim constància que volen venir, i per tant els hi confirmem que poden venir, que poden visitar el campanar. I si algú doncs, per algun cas concret ha de fer una visita en algun dia molt concret perquè ve algú especial o perquè alguna cosa, doncs també en podem parlar. Però sempre de manera controlada, sota la responsabilitat individual de cadascú. Nosaltres simplement som una entitat que, per donar visibilitat a aquest monument, doncs obrim a que pugui pujar gent, però cadascú puja sota la seva responsabilitat i respectant sempre les normes que es dicten per part dels responsables d'aquesta obertura, que en confiança amb la parròquia, amb el bisbat, en aquest cas doncs, som nosaltres com a amics del campanar. Simplement agrair-vos la disposició per fer aquestes entrevistes. Crec que és un projecte molt bonic de visibilitzar l'activitat que té la nostra parròquia, tant els oficis, les misses, totes les celebracions, com també tota aquesta activitat que poder no és tan visible, però que és molt important també, i que dona vida comunitària a la parròquia i que dona doncs, visibilitat a aquest patrimoni importantíssim que tresora aquesta parròquia nostra i que hem de ser capaços de conservar, de preservar, de projectar, i per tant us agraeixo molt, Mireia i Glòria, doncs, aquesta disposició a fer-nos aquesta entrevista, i també en el senyor rector i en el senyor vicari també, doncs, que us acompanyen en tot aquest projecte.